tots, doncs, celebrem-ho amb un poema de la poeta calellenca Maria Cardona, que justament, doncs, Calella Comunicació va difondre a les xarxes aquesta setmana. M'agradaria, doncs, compartir-lo també amb vosaltres. Malgrat les nits inacabables gelades de l'hivern i malgrat els presagis terribles i la desesperança i el dolor, vindrà una nova primavera amb els lliris de març i les roses d'abril. Vindrà una nova primavera a dir que el cel encara és blau, que l'aire és tevi com una carícia, que canta l'aigua dins la mar en calma, que si floreix l'amor a cada porta, que si hi ha besos i abraçades, és perquè encara tenim cor. Vindrà una nova primavera a dir que hi ha llum clara i batec de naixences i hi ha brots verds a cada branca grisa. Vindrà una nova primavera a dir que encara hi ha esperança.